Hola, en el capítol d'avui parlarem d'uns fets i uns personatges increïbles. No us podeu arribar a imaginar com la realitat arriba a superar la ficció. Sembla una novel·la, però no ho és. El protagonista era un orfe, un monjo, un pirata, un mercenari, o un Cèsar, que serà objecte d'una traïció i aquesta traïció portarà una venjança terrible amb un final inesperat. Si voleu saber quins eren aquests personatges i de quins fets estic parlant, ens hem de remuntar en el segle XIII a la part sud de la península itàlica, concretament a la població de Brindisi, coneguda com la Porta d'Orient. Allà trobem un infant de 8 anys, anomenat Roger von Blum, que viu en la misèria en companyia de la seva mare, fins que un dia, en el port de Brindisi, hi arriba una embarcació templera. Roger decideix embarcar-s'hi per tal de rebre la instrucció necessària per poder governar una nau i al mateix temps per poder ser cavaller templer. Demostrarà uns dots innats i unes habilitats i unes destreses més que acceptables. Tot això es veurà estroncat el 1291 com a conseqüència de l'evacuació de Sant Joan d'Acre. Aquesta població de Terra Santa està a punt de caure en mans dels musulmans i l'Ordre del Temple hi participa per poder evacuar els cristians que allà es troben. El que passa és que Roger von Blum serà acusat d'haver-se apropiat de part del tresor que l'ordre tenia. Per això serà cridat per ser jutjat. El que passa és que Roger von Blum no s'hi presentarà, sinó que es quedarà a l'embarcació i el que farà serà buscar una bona tripulació i convertir-se en un pirata i després en mercenari. Arribats en aquest moment, és molt important parlar del context a la Mediterrània Occidental en aquest segle XIII. Trobem dos blocs. Per una banda, els reis de la Corona d'Aragó, que s'han annexionat Mallorca i València. I a l'altra banda hi trobem els reis de França, que s'han annexionat la Provença i el Regne de Sicília. Davant d'aquesta situació de dos blocs es produeix el conflicte. Quin és el detonant? El fet de que els sicilians no volen ser governats per els francesos. I aleshores el que faran serà oferir la corona a Pere II el Gran, rei de la Corona d'Aragó, i a més emparentada amb una Hohenstaufen, la dinastia que governava abans Sicília, abans de l'arribada dels francesos. Aquí començarà un escenari d'operacions militars entre els uns i els altres que anirà favorablement pel bàndol de la Corona d'Aragó, que podrà consolidar el seu domini en l'illa. Com hem dit, això va començar el 1282, i Roger von Blum no s'incorporarà en aquest conflicte fins al 1291, que és quan és expulsat de l'Ordre del Temple. Ell participarà de les operacions militars i, sobretot, destacarà en els tres últims anys d'aquesta contesa, que acabarà el 1302, amb la pau de Caltabellotta. 20 anys de conflicte per Sicília. Això va suposar no només un gran entrenament i experiència per Roger von Blum com a militar, sinó que també va suposar una demostració fabulosa de la infanteria més formidable d'aquella època, dels almogàvers, que s'havien forjat a la frontera entre els regnes cristians i l'Àndalus a la península Ibèrica, i que van demostrar ser molt eficaços en contra de la cavalleria pesada dels francesos. Tenint en compte que tant els almogàvers com Roger, després d'aquesta experiència, no estaven molt avesats a la pau i, per tant, podia ser una situació conflictiva per al rei de Sicília, van optar per enrolar-se a una nova aventura. En aquest moment, Roger von Blum fundaria el que seria conegut amb el nom de la Gran Companyia Catalana. Aquesta gran companyia la podríem definir com una república militar mòbil, organitzada de forma jeràrquica, trobant-hi al capdamunt el capitost, Roger.
En segon lloc, hi trobaríem el Sant Escal, Corberan d'Alet, el control de la Marina en mans de l'almirall Ferran Daunés, la gestió i administració del tresor a mans del mestre racional, l'inigualable Ramon Muntaner, que gràcies a la seva crònica ens ha arribat molta de la informació que s'explica en aquest capítol, i per sota d'ells hi trobaríem el gruix de l'exèrcit amb diferents graus de comandament, els adalils, els almogatents, els almogaves com a soldats rasos d'aquesta organització militar. Al cap de poc temps van arribar les ofertes i entre aquestes van acceptar la de l'emperador bizantí Andrònic II Paleòleg. L'emperador estava molt preocupat davant de la situació de feblesa i atomització que estava patint el seu imperi en aquell moment. Els turcs, per una banda, i els francesos, per l'altra. Per poder consolidar la seva posició en l'imperi, l'emperador bizantí Andrònic II va contractar aquesta gran companyia. I tan bon punt van arribar, ja se'ls va fer treballar per tal d'expulsar els turcs el més lluny possible, tornant a refer les antigues fronteres de l'imperi bizantí. Una de les preguntes que ens podria venir al cap en aquest moment és: i la gran companyia catalana, què en traurà de participar en aquesta empresa? La resposta és ben senzilla. Roger en traurà la dignitat de Megaduc, un dels títols més importants dintre l'imperi bizantí. I la resta de l'exèrcit en traurà una paga en funció del rang de comandament que tinguin dintre de la gran companyia. Un cop fet aquest plantejament, es va posar en funcionament la màquina de guerra i el resultat va ser aclaparador. En poc temps van aconseguir enviar les tropes turques ben bé fins al Mont Taurus, recuperant el que havien estat les antigues fronteres de l'imperi bizantí. Davant d'aquesta situació exitosa, en què a més la gran companyia catalana va veure incrementades les seves files amb l'arribada de Bernat de Rocafort i Berenguer d'Entença, van decidir demanar un augment de sou. Amb això vull dir que, centrant-nos en el capitost de la gran companyia, amb Roger, per cert, aprofito per fer un petit parèntesi, Roger seria conegut a dintre la companyia amb el nom de Roger de Flor. Per tant, acabem de desvetllar la identitat, potser en certa manera amagada, darrere el nom de Roger von Blum, que era el seu nom originari, però dintre de la companyia amb els catalans i aragonesos seria el seu nom catalanitzat, com a Roger de Flor. Com dèiem, en el cas del capitost de la gran companyia catalana, Roger de Flor rebria per part de l'emperador la dignitat de Cèsar, la segona en importància dintre de l'imperi bizantí, just després, just per darrere de l'emperador Andrònic II, just per darrere seu aniria Roger de Flor, Cèsar de l'imperi romà d'Orient. Pel que fa a la resta de la companyia, Berenguer d'Entença, per la importància del seu llinatge i la posició que ocuparia, doncs, dintre la companyia, rebria la dignitat de Megaduc, que aquesta era la que tenia anteriorment Roger de Flor. Pel que fa a la resta de la companyia, rebrien la paga i, a més, també se'ls hi concediria l'entrega de les terres de l'Àsia Menor, que estaven conquerint, en feu, perquè en poguessin viure. Això posa a la gran companyia catalana en una situació de força, de poder, que preocupa enormement no només a l'emperador Andrònic II, sinó sobretot en el seu fill, Miquel IX. És per aquesta raó que sorgeix un pla per acabar amb la companyia catalana. Aquest consistia en atreure a Roger de Flor a un sopar a Adrianòpolis i allà, sense que ell s'ho esperés, a més acompanyat amb part dels membres més destacats de la companyia, mentre estava sopant, seria atacat a traïció per les tropes pagades per Miquel IX, els alans i els turcoples, que acabarien assassinant allà mateix i esquarteran el que havia estat aquell nen orfe de Bríndisi que s'havia fet monjo templer, que havia exercit amb la seva embarcació per la Mediterrània, convertint-se en mercenari del rei de la Corona d'Aragó i del rei de Sicília per esdevenir el cap de la gran companyia catalana,
morint després d'haver-se convertit en César de l'Imperi Romà d'Orient, a mans del fill de l'emperador, veient-lo com una gran amenaça. Si a més afegim el fet que després de l'assassinat de Roger de Flor es va procedir a l'extermini sistemàtic de tots els membres de la Gran Companyia Catalana per part de l'Imperi Bizantí, podríem pensar que aquí s'acaba la història. Però no és així. Es produeix un gir inesperat. Des de Gallipoli, que és on tenen el campament base, la Gran Companyia, aconsegueixen regrupar-se i resistir l'atac de l'exèrcit bizantí. I no només resisteixen, sinó que aleshores procedeixen a contraatacar. Tenen unes quantes victòries i a partir d'aquí comença el que és conegut amb el nom de la venjança catalana, on els supervivents de la Gran Companyia devastaran tot el territori des de Gallipoli fins a Constantinople, en revenja per la mort de Roger de Flor. Val a dir, però, que aquesta situació no es pot sostenir i es veuran obligats a emigrar i oferir els seus serveis a un altre senyor, concretament a Gauthier Brienne, duc d'Atenes, que necessita un cos militar expert. Així és com els Almogàvers, aquesta gran companyia catalana, treballarà per aquest duc i tindrà els seus èxits militars igual com va passar amb l'emperador bizantí Andrònic II. I igual com en el seu cas, quan ja té tot solucionat, el duc d'Atenes, Gauthier Brienne, decideix no pagar a l'exèrcit, a la gran companyia catalana. I no només això, sinó que vol exterminar-los també. Veient aquesta segona traïció, la gran companyia es prepara a la batalla del riu Safis per tal d'aconseguir una gran victòria, que els suposaria la possessió del ducat d'Atenes i de Neopàtria. Aquí tenim el final inesperat. No ens podíem imaginar que un orfe que vivia al sud de la península itàlica acabaria convertint-se en un guerrer expert que acabaria fundant una companyia militar que s'acabaria convertint en César i que per culpa d'això acabaria sent assassinat, provocant una venjança per part de les seves tropes per poder-lo venjar amb ell, una devastació increïble que acabaria portant-los a conquerir el Partenó d'Atenes. Espero que us hagi agradat i fins al proper capítol. Que vagi molt bé.